desperto enfilat dalt d'un arbre mort. Pelucentors penjats com condemnats, com planetes. Trepitjo un sol glaçat. Si cal pujar, escalarem. Si cal córrer, correrem. Si cal pujar, escalarem. Santos, el primer avançament que vam fer d'aquest disc que presentem avui, que es diu Brutalismes, i som la Sentina. El següent tema que farem és un tros de mi. Un tros de mi, un tros de tu? Un tros de tu. Un tros de tu. Un tros de tu. O sigui, aquest, eh? Costa tant deixar-te anar, que quan arriba el moment no s'obre la mà. És tan fàcil acostumar-se a la llum, que quan es fa fosc no hi vem res. Thank you.
tret un tros de tu. Vaig lleuger, tan lleuger que no vola. Com en somnis d'un gran salt, arribo i polígons industrials. Escoltant Kurt Weill, buscant el teu cor, m'he capbussat en rius glaçats i aixecat pols de camins cremats.
Brutalismes és el nostre, és el quart disc de la Sentina i és el primer que és íntegrament gravat al Berguedà. I aquest és un clàssic despertar al Berguedà, a Cal Rosal concretament. I de fons, volies dir, volies afegir alguna cosa? No. Absolutament. He passat una nit entre la vetlla i el son a quarts de sis. Finalment m'han bressolat les millors cançons. Micos penjats, pols estel·lar, la porta petant. S'amofeguen els ulls. Encara no sé si és dolor o felicitat. Migdia tancat en una habitació, siroco en el coco, caram, quin vendaval que bufa aquí dalt. De vidre, el teu baf ni tan sols sospites el mal que fas posada de genolls. Balles agradant-te molt. Condueixo una moto sense far en la nit més fosca de l'any. Negocio amb l'instint d'autodestrucció, malgrat ser la millor opció. El sol surt per treure'm la raó. Una fracció d'aquest mal en aquestes mans no és més que verí autoinoculat. Els dies parells crec que t'entenc, amb més boig el pla et sedueix. Els dies parells crec que t'entenc, a més boig el pla més et sedueix. El senar és bé, millor no en parlem.
meva vida com un mitjó. De vegades no sé què és viu ni què és mort. I farem l'última, que es diu Condemnats. Farem l'última, que es diu Condemnats, no sense abans dir que a la sentina som Ildefons Alonso a la bateria i servidor Albert Girons a la guitarra i a les veus. Desenfocat en lloc on poder trepitjar per poder fer el proper pas. El marge és tan a prop del Llobregat. Això és estimar.